Des de la nostra entitat i des del món de l'esport ens adherim al manifest institucional per a l'eliminació de la violència contra les dones i volem manifestar el nostre compromís i fer una voluntat a treballar per erradicar-la, perquè els drets de les dones són drets humans i vulnerar-los significa una greu manca de llibertat. Treballarem per eliminar tot allò que ens allunya de la igualtat efectiva entre homes i dones i provoca discriminacions per raó de gènere. Des de l'esport i amb valors que ens són inherents, ens comprometem a identificar i denunciar conductes d'abús i control, actituds d'imposició, de menyspreu, amenaces i humiliacions que afavoreixen la tolerància cap a la violència masclista. Volem col·laborar a la construcció d'uns models culturals que reprovin les violències sexuals, també en l'esport, perquè són la mateixa expressió de la dominació envers de les dones. Ens comprometem a traslladar els valors inherents a l'esport a la societat que ens envolta i a cooperar activament en la prevenció i l'eliminació de la violència masclista, perquè, com diu la reconeguda vocalista Nina Simone, la llibertat per mi no és tenir por.